ens preocupa el nostre futur. Saps que l'Amazones ha estat cremant durant mesos? I que el nivell del mar està pujant cada vegada més ràpid? Saps que ja trobem microplàstics als nostres estómacs? I que les malalties creixen sense parar a les ciutats per culpa de la contaminació? Nosaltres hem decidit fer alguna cosa. Estem intentant millorar els nostres hàbits. Cal reduir i reutilitzar. Cal no malgastar. No tenim recanvis pel planeta. Ens cal l'ajuda de tots. I la teva també.